10 i 29 del matí, seguim en directe aquí a Canal 21 Ebre, a primera columna. Avui ja ho hem vist, ens acompanya Norma Pujol, que és la coordinadora territorial de joventut a les Terres de l'Ebre. Bon dia. Bon dia. Bon dia de nou. A més, és regidora a Flix, a l'Ajuntament de Flix, regidora de Cultura, Joventut i Igualtat, si no m'equivoco. Acabem de veure aquesta notícia de l'espera que hi ha a la població per veure si comencen d'una vegada aquesta fase final dels treballs de descontaminació. Suposo que l'Ajuntament també tenen moltes ganes que aquest tema es pugui tancar. Evidentment, igual que la plataforma FlixNet, l'Ajuntament de Flix, estem expectants i amb moltes ganes de que comenci en totes les garanties, com també diuen els de la plataforma, que comenci en garanties, però també que acabo en garanties i que acabo bé. Per tant, és l'únic objectiu que tenim ara mateix visible en quant a la neteja dels llots tòxics. Parlem de temes de joventut, parlem de les actuacions de la Direcció General de Joventut, sobretot a les Terres de l'Ebre, però sense deixar de banda els projectes que estan en curs al conjunt del país, perquè tot i el 155 no hem d'oblidar que la Generalitat continua funcionant. Exacte, estem ara en el 155 i per això necessitem un govern immediat per treure'm els de damunt. El que passa és que, evidentment, les polítiques de joventut segueixen perquè les prioritats són les persones i nosaltres continuem treballant. Quins són aquests projectes en curs que tenen a la Direcció General de Joventut? Bueno, en quant a projectes grans, n'hi tenim bastants. Si vols, podem parlar una mica punt a punt i podríem començar el carnet jove, que és un carnet que deveu conèixer tots plegats, que és un carnet d'abast del país i que bueno, té un munt d'avantatges, i el que estem fent ara mateix és intentar aproximar i fer un carnet jove d'ús quotidià pels joves, que sigui de proximitat, i entre altres coses el que han fet és crear una geolocalització a l'APP, a l'aplicació, i això permet que un jove estigui on estigui, pugui connectar el seu Google Maps i saber que té el seu entorn de descomptes del carnet jove. A banda de 190 descomptes específics a Terres de l'Ebre i de tots aquells que hi ha arreu del país, com podrien ser els típics que ja coneixem, PortAventura, Renfe, i en això de Renfe anomenar que els joves de Terres de l'Ebre són els que estan a dalt de tot de l'ús del carnet jove, sobretot per descomptes de Renfe. Algun avantatge havíem de tindre. Alguna n'havíem de tindre, i en aquest cas estem a dalt de tot, molt per damunt de la resta de Catalunya. I bueno, aprofitant també que parlem del carnet jove, estem a punt de llançar un pilotatge de carnet jove municipal que es farà de manera pilot, com deia, a diferents municipis del país. També n'hi haurà un de Terres de l'Ebre, que a hores d'ara no us puc dir quin és, però que en les properes setmanes farem una roda de premsa per comunicar-ho. Això permetrà que el poble o ciutat que es realitzi este carnet jove, com deia, pugui tindre encara més avantatges locals i que pel municipi sigui també beneficiós en quant a promoció del comerç local i també de cara als joves a poder comprar al seu entorn proper. Fa uns mesos Móra la Nova va aprovar un carnet jove municipal. És el mateix o no té res a veure? No té res a veure, perquè el que va fer Móra la Nova, que és una superbona iniciativa, és un carnet jove municipal que no està vinculat al carnet jove del país. I per nosaltres és important que estigui unit, no?, i fer un carnet jove únic, però que cada vegada s'hi sumen més avantatges i més proximitat pels joves per fer, com deia, l'objectiu és la vida quotidiana més fàcil. I d'aquesta manera, en aquest pilotatge, veurem si funciona bé aquesta iniciativa, que esperem que sí, ens ho va fer bé moltes ganes, i bueno, ja us donarem notícies. Hi ha altres projectes, Odisseu de retorn dels i de les joves al món rural. Sí, projecte Odisseu. Odisseu és un projecte, com deies, d'abast de tot el territori rural de Catalunya, que el que intenta és que bueno, tenim un problema que crec que és obvi, no?, que és l'envelliment de la població a l'entorn rural. D'aquesta manera ens trobem que els joves, per qüestions òbvies, no?, a vegades han de marxar a les grans ciutats o entorn metropolità per motius d'estudis, però després, posteriorment, també per oportunitats laborals. El que fa Odisseu és buscar tot un seguit d'accions que facin que pel jove sigui més fàcil tornar a l'entorn rural. Tornar, o aquells joves que són d'entorn urbà vulguin buscar la seva oportunitat al món rural en tots els avantatges que això comporta. Captar joves d'altres territoris, no? També, però sobretot que els joves dels territoris rurals
tornen a casa, no? En algun moment donat. S'entén que els joves han de marxar, no? Han de volar, però el que volem és que trobar tots els avantatges perquè torni a l'entorn rural, que entenem que és on hi ha més qualitat de vida. I si volen, que tinguin l'oportunitat de tornar. I en aquesta línia de l'Odisseu, l'any passat, per exemple, vam fer un networking a la Ribera d'Ebre i enguany està previst de fer el Montsià, que abarcaria joves i empreses del Montsià i Baix Ebre, que el que fa és posar en contacte joves formats, que estan ara mateix a altres territoris urbans, i empreses rurals d'aquí del territori, posar-los junts, fer una sèrie d'exercicis i de coneixements per tal de veure si d'aquells dos punts pot casar un contracte de feina, per dir-ho d'alguna manera. D'alguna manera, això és el que busca també el programa de garantia juvenil, que potser és el que més coneix la gent, sobretot la gent jove, quan s'apunten al programa de garantia juvenil. No? Esperem que després de tants anys de fent promoció i publicitat sigui, com tu dius, un programa que coneix molta gent, perquè bueno, Garantia Juvenil és un programa que ve de fons europeus, que està vinculat al SOC, al Servei d'Ocupació de Catalunya, i el que vol és afavorir que els joves puguin tindre un retorn. Bueno, o sigui, hi ha dos vessants. Aquells joves que s'han desvinculat d'alguna manera del món educatiu, no? Del sistema educatiu, localitzar-los, anar-los a buscar i buscar-los una formació, per dir d'alguna manera, a mida, moltes vegades d'actualització de coneixements o de veure cap a on pot tirar aquesta persona. Si vol fer una reintroducció al sistema educatiu o li busquem alguna feina concreta, i per fer aquestes tasques tenim a les quatre comarques impulsors i impulsores de garantia juvenil que fan esta crida als joves, us ajuden a inscriure's a garantia juvenil i després si busque el programa que més s'adequa en ells. Ara us parlava dels joves que potser tenen d'alguna manera una desvinculació, que, com deia, del sistema educatiu, que és difícil trobar-los, però també té alguns programes molt bons d'aquells joves que estan formats en estudis superiors, ja siguin a cicles formatius o carreres universitàries, i que els costava trobar la seva primera feina del que havien estudiat realment. I llavors Garantia Juvenil té algun programa que permet que aquests joves puguin anar a diferents ens locals i entitats del territori a tindre el seu primer contracte de treball de 6 mesos en pràctiques, però realment del que han estudiat. I per tant és una manera de començar a tindre el currículum actualitzat i en allò que realment han estudiat. Parlant d'estudis, venim d'una setmana en què s'ha celebrat el Fòrum d'Amposta, el Saló d'Ensenyament de les Terres de l'Ebre. Quina valoració en feu des de la Direcció General de Joventut? El Fòrum d'Amposta és un fòrum que ha deixat de tindre l'abast de poble com va tindre els primers anys. Ara tenia un abast del Montsià, però jo crec que hem arribat en aquesta edició, que si no vaig errada és la 8a edició, ha arribat en un format que ja és un fòrum, un espai de trobada de totes les Terres de l'Ebre, a molts nivells, a nivells d'educació, a nivells de treball, a nivells d'emancipació, és a dir, de totes aquelles coses que fan que els joves, no, s'hi puguin sentir allí atrets i puguin trobar respostes a totes les seues preocupacions. I bueno, destacar que en aquest fòrum, que va estar molt ben organitzat, hi vam ser presents les quatre oficines joves que estan dins de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, i que bueno, va ser una suma d'esforços de poder tindre-les presents, les quatre de les quatre comarques, i que aprofito per dir que des de finals del 2016 que les tenim les quatre desplegades, que era un objectiu, per tal que tots els joves de Terres de l'Ebre, siguin de la comarca que siguin, tinguin un espai on trobar realment tot allò que necessiten saber. Un espai de referència. Un espai de referència on sigui, sempre ho diem, no?, de finestreta única, de que puguin anar a buscar tot allò que els inquieta o els preocupa o necessiten més informació. I allí hi ha tècnics especialitzats, de generalistes, però també depenent de cada oficina jove, de salut, de treball, d'educació. I, bueno, com deia, els impulsors de garantia juvenil també estan en aquesta oficina jove. I, per tant, que hi poguéssim ser les quatre al Fòrum d'Amposta va ser també una aposta bona per trobar-nos tots junts. Dels projectes en curs que teniu a les Terres de l'Ebre, he vist que teniu en marxa o previst un curs de dinamització d'espais joves dirigits a tècnics de joventut. Sobretot pensant, suposo, en aquests espais joves que cada vegada hi ha més als municipis de les Terres de l'Ebre, no? Però que cal saber com dinamitzar-los. Sí, exacte. Sí, ara parlàvem d'oficines joves, que és
una cosa d'abast comarcal, no? Que tenen incidència en tots els pobles, i altres municipis que el que tenen és espais o equipaments o casals, depenent de cada municipi, tenen una terminologia i al final una manera d'utilitzar-los. I el que fem en aquest programa és a la gent que hi està, als tècnics de joventut, donar-los les eines pertinents per tal de poder dinamitzar aquests espais i que, bueno, que sigui un espai de trobada dels joves, però que també sàpiguen com dinamitzar-ho i fer també la vida més potser lúdica i de lleure, una miqueta més dinamitzada, com pròpiament diu la paraula. Què és el programa Tres Voltes? Bé, el programa Tres Voltes és un programa nou que, bueno, el que fa és també formar tècnics de joventut per tal de fer la prevenció als equipaments juvenils també d'aquells assetjaments que hi poden haver de violències masclistes moltes vegades i que, clar, sense formació és molt difícil de poder detectar o de poder fer projectes per a incidir en aquests temes que avui en dia tenim damunt de la taula. Per nosaltres, per la coordinació de joventut, en les línies del departament, també és molt important aconseguir la plena igualtat des de tots els àmbits, no? Se fan moltes incidències a l'escola, als instituts, però creiem que els espais juvenils també és un lloc on se poden fer projectes per a garantir la igualtat, ja sigui d'oportunitats o de no violència als espais joves. També he vist que teniu el projecte Anomena o Existeix, que és un projecte, un programa de prevenció i intervenció, en aquest cas sobre l'assetjament LGTB-fòbic i sobretot pensant en els instituts de secundària, no? Que és l'ambient en què pot haver aquest tipus d'assetjament contra els joves. No? Sí, aquest assetjament és un assetjament molt concret, però que havíem detectat que sí que hi era. Llavors, aquí Terres de l'Ebre és un dels projectes pioners arreu del país, en aquest nom que és Anomena o Existeix, no? Que no ho podem amagar, no pot passar per alt, i s'estan fent molts tallers a tots els instituts de Terres de l'Ebre. L'any passat, 2017, vam tindre una cobertura i vam arribar en uns 850 joves, més o menys, i enguany augmentem aquests tallers, que arribaran a ser 44, a totes les Terres de l'Ebre, diferents instituts, i per tant arribarem a 1.000 joves. I el que fem és això, és una prevenció d'aquest assetjament LGTB-fòbic. Això és molt directe en els joves, perquè els instituts gairebé hi són tots, no? I és una manera d'arribar a donar una formació, diguem, i un coneixement global i en igualtat d'oportunitats a tots els joves. I a més d'anar als instituts, també han fet alguna formació per professorat, perquè també sàpiguin quins problemes hi ha als instituts i que siguin capaços d'abordar-los, no? Perquè si els alumnes estan molt conscienciats, també necessitem que els professors i professores ho estiguin. També destacar el suport de joventut a les polítiques de joventut dels municipis, sobretot a través del contracte programa del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. En què es concreta? Bueno, bé, les polítiques de joventut havien rebut finançament directe a través de línies de subvenció, que eren a través a cada ajuntament directament. Llavors, des de l'any passat, el que vam fer és entrar dins del contracte programa, que ja hi estaven els municipis de més de 20.000 habitants. El contracte programa és un contracte on abarca totes les polítiques socials que es fan als municipis i es fan a través del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, vinculat en un conveni en els consells comarcals. Llavors, deixem les subvencions de línia directa, entren per contracte programa i d'aquesta manera el que s'aconsegueix és un finançament més regular de 4 anys i que, bueno, que el que intenta és que tindré una visió més global de què s'està fent als municipis i també d'entrar en la lògica del mateix departament, no? de treballar tots a través del contracte programa. I bueno, destacar que a nivell de Terres de l'Ebre l'any passat hi va haver un increment de dotació pressupostària a través del contracte programa per ens locals i polítiques de joventut, de la qual podríem dir que té una cobertura gairebé del 92% de municipis de Terres de l'Ebre i d'una quantitat bastant elevada de diners. Estem parlant que només en polítiques de joventut a Terres de l'Ebre al 2017 hi va haver una aportació de gairebé 370.000 euros. Per tant, bueno, estem treballant en polítiques de joventut i estem dotant de pressupost perquè ens ho creiem i creiem que és important. I llavors, bueno, en la línia de seguir augmentant i de seguir animant als municipis que segueixen treballant en la línia de creure's les polítiques de joventut. Aquest és el suport als municipis, però hi ha també suport de joventut a les entitats juvenils? També.
Terres de l'Ebre a hores d'ara són una quinzena que reben finançament per part de la Direcció General de Joventut i que, bueno, també el que pretén és que totes aquelles entitats que de manera, bueno, organitzada com una pròpia entitat, no? Uh-huh. Fa en molt voluntariat i tal, puguen també rebre finançament pels seus projectes que van destinats sobretot al col·lectiu jove i d'aquesta manera també tenim una aportació bona a totes les entitats que sumen, si no m'equivoco, vora 70.000 euros uh-huh. anuals. És important també el lleure. El lleure, quan estem parlant de joves, coneixem la campanya Vacances en Família. Com s'està preparant de cara a la Setmana Santa? Bueno, la Setmana Santa hi haurà albergs de Vacances en Famílies, està vinculat en l'Agència Catalana de Joventut i els albergs de la Xanascat uh-huh. i també en la Direcció General de Famílies. I és una manera de fer aquelles vacances més relacionades en l'ambient familiar i de lleure i que també permet conèixer altres famílies, no? En un entorn com és un alberg, que és un entorn així, bueno, doncs familiar, uh-huh. distès, on hi té cabuda moltes activitats lúdico i de lleure, i bueno, hi són durant tots els caps de setmana de l'any, però bueno, se veuen augmentades sobretot a Setmana Santa i l'estiu també. Uh-huh. Pensant també en l'estiu, hi haurà nova imatge i nova difusió de la campanya L'estiu és teu, que sí. també va molt pensat per als joves. Sí, L'estiu és teu no deixen de ser unes estades, unes colònies que són públiques i que també es realitzen a als albergs de la Xanascat, i n'hi ha de molts tipus. Si entreu a la web de L'estiu és teu, ho trobareu, veureu la nova imatge. I bueno, el que s'intenta és que hi hagi unes colònies de molts estils, ja siguin d'anglès, d'enginy, de música, n'hi ha bastantes, i el que fa també és una funció una mica social, no? Perquè tothom hi té cabuda, i enguany també el que no hi haurà és sorteig, perquè fins ara entrar a Vacances en Família es feia a través d'un sorteig i ara serà d'inscripció directa. Uh-huh. Per tant, més fàcil? Més fàcil accedir? Sí, més fàcil, o potser s'haurà de córrer també més, però bueno, després no t'hauràs d'esperar en un sorteig que podrà ser que et toqui o que no. Tu quan t'inscriuràs ja sabràs si pots anar al Vacances en Família, a L'estiu és teu que has triat o no. Uh-huh. Camps de treball a les Terres de l'Ebre. Mm. N'hi haurà enguany? N'hi haurà 4. Vam fer un augment, vam passar de 2 a 4 ja l'any passat, i enguany ens mantenim en 4 camps de treball que tindran lloc a Riba-roja d'Ebre, a la Ribera d'Ebre. N'hi haurà 2 a Terra Alta, que seran la Fatarella i el Pinell de Brai, que estos continuen també, i després n'hi haurà un de 9 al Baix Ebre, que serà a Camp Redó. Perquè expliquem què són els camps de treball. Bueno, els camps de treball són unes jornades bàsicament de voluntariat juvenil, que n'hi ha de 3 tipus. Hi ha aquells camps de treball que són de joves catalans, aquells camps de treball que són de joves de comunitats autònomes que venen aquí, o joves d'aquí que van a altres comunitats autònomes, i aquells camps de treball que són internacionals. I llavors aquí en tindrem dels 3 tipus als diferents llocs, i les inscripcions per a tots aquells joves que vulguin apostar per un estiu diferent de voluntariat en aquesta missió que té sobretot de recuperació moltes vegades de l'entorn, del patrimoni històric, de l'arqueologia, doncs, si s'animen, les inscripcions començaran el proper 9 d'abril. Per tant, passat Setmana Santa ja s'obriran les inscripcions. Molt interessant això dels camps dels camps de treball. Els pobles també ho agraeixen sí, molt. L'altre dia vam tindre l'alcaldessa del Pinell i ho comentava. Molt bé, sí. La veritat és que el Pinell va ser l'any passat el primer any que el van fer. Van estar molt contents tant el poble com els joves com l'entitat, perquè bueno, els camps de treball estan organitzats a través de la Direcció General de Joventut, però bueno, es fan un conveni en aquells ajuntaments que ho demanen i entitats del territori que fan la gestió. I ho veiem com una cosa molt positiva, per això vam estar contents l'any passat quan vam augmentar de 2 a 4 i enguany hem tingut 4, però si tenim més demandes mirarem de cobrir-les perquè ho creiem interessant, com dèiem, sí. tant pels joves com pel propi territori. I tant que sí. Anem a veure ara les portades de la premsa al dia, a repassar-les junts. Diari de Tarragona, investidura presidencial express per a Jordi Turull. Avui a la tarda és el ple, en principi. Torrent ho ha avançat perquè el candidat de Junts per Catalunya pogués ser elegit president, que està citat pel jutge, i Arena l'ha convocat a Turull demà i podria enviar-lo a presó. I el govern avisa, respon amb l'amenaça de perllongar, d'allargar
l'aplicació del 155. Així ens aixequem avui amb aquesta incertesa de saber si avui a la tarda tindrem nou president de la Generalitat o no. Bueno, jo espero que sí, però evidentment no depèn de nosaltres, això depèn dels grups parlamentaris i dels diputats i diputades que aquesta tarda es trobaran a la sessió de plenària i hauran de decidir què és el que passa. Diu també el diari, també destaca, que el Partit Popular proposa transvasaments en el nou pacte de l'aigua, en el nou pacte nacional de l'aigua. Hem vist també abans, després la tornarem a veure, la portada del Levante de Castelló. Nova amenaça de transvasaments a la vista. Nova amenaça en un dia, com comentàvem abans, el Dia Internacional de l'Aigua. Sí. I per això avui hi haurà aquí a Tortosa una mobilització o concentració en defensa del nostre riu i esperem que finalment això es quedi aturat, perquè bueno, el nostre riu, el riu és vida i necessitem tot el que val perquè el delta no acabi desapareixent. Verem també què diu el Punt Avui. Llarena desencalla la investidura. Aquí li peguen la volta a la situació. El Punt Avui fa una lectura, sí, potser més irònica, de la situació en què ens trobem. Gràcies a Llarena s'ha desencallat aquesta investidura que portava tants de dies bloquejada. Bueno, haurem d'esperar. Podem veure així també, no? Bueno, és una altra manera de veure-ho, no? A vegades, depenent del que tenim en ment i de les experiències, podem fer una anàlisi o una altra i no puc dir res més que esperar-nos aquesta tarda a les 5. De fet, aquesta és l'editorial del Punt Avui que publica part de la seva editorial en portada a l'espera d'un ple sense ingerències. Verem també La Vanguardia. La investidura de Turull s'activa abans d'anar al jutge. També diu La Vanguardia que Llarena decideix demà si processa i suspèn 6 diputats. Polèmica pels estudis de la presidenta de la Comunitat de Madrid, Cifuentes, qüestionada pels dubtes sobre el seu màster. La Universitat Rei Juan Carlos defensa la líder madrilenya. Després veurem a la premsa de Madrid, que és un tema molt, molt recurrent avui. Facebook s'enfronta a multes bilionàries en B dels reguladors dels Estats Units, l'altre tema destacat de La Vanguardia. Veurem també el periòdico. Turull opta a la investidura abans de ser processat i també el tema de Facebook. Zuckerberg admet errors a Facebook. Pel que fa a Cifuentes, acusada de falsificar el seu màster a la Universitat Rei Joan Carles, la política i el rector ho han negat. Destaca també el periòdico una notícia que hem de lamentar: dos homes van violar una menor en una furgoneta a Horta de Barcelona, van detindre els agressors. Verem també el diari Ara. Investidura Express és el titular principal i avui dia Mundial de l'Aigua. Diu l'Ara que les pluges allunyen l'alerta per sequera a Catalunya, els embassaments milloren però calen desalinitzadores i també pous. Verem també la premsa comarcal. El Parlament vol investir avui Turull davant el temor que el jutge l'enviï a presó. Això és el titular del Segre, que també il·lustra amb aquesta foto el següent titular. La gelada s'acarnissa amb el Segrià i la Noguera. Temperatures de menys 4,5 graus. Els productors temen que aquesta gelada puga danyar els fruiters de la zona de Lleida. De moment, la Ribera ha quedat al marge d'esta gelada, d'aquestes passades nits. Verem també què diu Regió 7. El nou pla de la mineria del Bages redueix i agrupa les plantes de sal Puríssima. També, pel que fa a la situació política, l'independentisme intenta investir Turull avui abans que Llarena ho impideixi. Tot seguit, al diari de Girona, Torrent convoca un ple d'urgència per investir avui mateix Jordi Turull. El Levante de Castellón, el que dèiem, el PP proposa un pacte de l'aigua que incloga la desalació i els transvasaments. I veurem també al Mediterrani una altra portada sobre aigua. Diu que, sobre els pronòstics meteorològics per als propers mesos, que una primavera càlida no alleujarà el dèficit hídric del 60% a Castelló. Veurem la premsa de Madrid. No, primer la d'Aragó, perdó. Aragó, de moment, no parlen d'aigua i justament ahir que Rajoy visitava Terol, visitava la ciutat de Teruel, per anunciar que l'extensió de la banda ampla arribarà a tot Espanya en 4 anys. Ara sí, la premsa de Madrid.
El separatisme planta cara al Suprem per investir Turull. Això és El País. El Mundo. Torrent desafia el jutge amb una investidura express de Turull. Tot seguit veurem també l'ABC. Turull va tindre un paper extraordinàriament rellevant en el cop. En el cop de l'1 d'octubre, s'entén. Aquí l'ABC aposta clarament per a que lo posin a la garjola demà. Bueno, jo diria més en lo cop que ells m'han fet en altres de 955. Però bueno, és el que diem abans de la visió, depèn de l'experiència que tu has tingut. I verem també la Razón, desafiament a l'Estat, investidura express de l'imputat Turull. I l'altre tema, Cifuentes i la universitat es contradiuen sobre les dades del seu màster. La presidenta ha rebat l'acusació de falsificació de les seues notes i Ciudadanos demana explicacions a la seva sòcia i Gènova, el Partit Popular, tem el desgast que això li puga suposar. Aquestes són les portades d'avui, el repàs de la premsa d'avui. Fins aquí també la conversa d'avui amb Norma Pujol. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies i fins la propera. Ha sigut un plaer. Hasta la pròxima.